I l'Ajuntament de Reus també ha avançat els pagaments a proveïdors per reduir l'impacte econòmic de la crisi de la Covid-19. El consistori ha abonat, de moment, 3,5 milions d'euros a les empreses i ha tramitat més de 1.000 factures. Per tal d'adoptar amb el màxim rigor les mesures econòmiques pertinents, l'equip de govern ha convocat la cimera per a la reactivació econòmica de Reus i, a més, ha habilitat un formulari web per tal que els negocis i les botigues de la ciutat puguin guanyar visibilitat i informar del tipus de servei que poden oferir als seus clients durant aquesta situació d'excepcionalitat.